Una de les maneres d'afegir referències al nostre espai de Mendeley és fer-ho a través del menú principal Add Files, Add Entry Manually. Ens apareix una finestra amb un formulari que hem d'omplir amb les dades del document que volem incorporar. El primer que hem de fer és escollir la tipologia de document que volem afegir. Per defecte, apareix article de revista, però Mendeley té més de 20 tipus de documents diferents: web, llibre, capítol. En funció del tipus de document que escollim, ens apareixeran diferents camps per omplir. Un cop introduïdes les dades, les guardem amb el botó Save i aquesta referència s'afegeix a la nostra base de dades de Mendeley. També podem afegir un document per identificadors, DOI o PubMed ID. Anotem aquest identificador al camp corresponent i cliquem sobre la lupa que hi ha al costat. Se'ns ompliran automàticament els camps amb totes les dades. A continuació, guardem i ja el tenim a la nostra base de dades.